nosaltres vam fer una esmena a la totalitat de les propostes perquè entenem que, òbviament, la prostitució és una realitat que hem d'abolir. Per això no s'abolís prohibint-lo o sancionant-lo, sinó sobretot i especialment donant alternatives a les persones que exerceixen la prostitució i també en mesures que ataquen a les causes materials i culturals d'esta realitat. Aleshores, per no estendre'm moltíssim respecte de les coses que hem presentat, perquè és una bateria de propostes de 4 pàgines, comentaré algunes de les més rellevants. Com és, per exemple, promoure un pacte d'estat per la igualtat de gènere, un pacte d'estat per l'educació i la salut sexual, aprovar una renda bàsica universal, la derogació de la llei d'estrangeria. Una gran quantitat de dones que se dediquen a la prostitució són estrangeres, en una situació sense regular, i això condiciona moltíssim que aquestes persones puguen acudir o puguen accedir a un altre tipus de faena. També demanem tancar els CIEs, els centres d'internament d'estrangers, derogar la llei Mordassa, que també s'està utilitzant per sancionar les dones en situació de prostitució. Demanem regular el preu de l'habitatge, aprovar una llei integral contra el tràfic d'éssers humans, crear un cos especial per a la persecució i lluita policial de les màfies i el proxenetisme, que no existeix, seguir desenvolupant programes autonòmics com el programa ALBA, de la vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, que promou aquesta atenció integral, tant en l'àmbit de la salut física, mental, sexual, social, jurídic, laboral, per a les dones en contextos de prostitució. Seguir desenvolupant alternatives i itineraris, com el cas del programa de formació i inserció per a dones víctimes de violència de gènere o de trànsit i explotació sexual amb compromís de contractació, que és el cas del programa Labora, que té la conselleria amb l'associació especialitzada Alana. I, per exemple, a nivell municipal també proposem, per exemple, que s'aprove un pla integral d'abordatge de la prostitució, que garantisca la seguretat de les dones en contextos de prostitució i es proporciona alternatives per a la inserció sociolaboral, a més de lluitar contra el proxenetisme, la tracta i l'explotació com a formes de violència masclista. Hi ha moltíssimes més, però per tal de no estendre'm, bàsicament nosaltres, i el motiu principal de presentar això, és que entenem que la posició i el posicionament del Partit Socialista en aquesta qüestió no és d'abolicionisme, és de prohibicionisme, i per a ser abolicionista s'ha d'atacar les causes materials i culturals de la prostitució. No basta en sancionar, no basta en prohibir. Això és prohibir i mirar cap a un altre costat i sentir-se uno que ja ha fet tot el que podia fer. No. Hi ha moltíssimes coses que se poden fer i ho demostrem presentant aquesta esmena. Gràcies. Lamentar que no s'accepte de 4 pàgines ni una sola de les propostes que hem fet. Això és molt cridaner, però també és molt simptomàtic de per què el PSOE ha presentat aquesta moció. Mireu, es recorden que la terceria locativa estava en el Codi Penal fins a 1995 i van ser vostès els que van retirar d'aquest Codi Penal la terceria locativa. Els seus motius tindrien, principalment perquè aquesta terceria locativa era punitivista amb les pròpies i les mateixes prostitutes. Ara volen tornar-la a posar, ja els han traslladat des de diverses associacions i des de diversos partits polítics que tal com l'han proposat vostès seria un motiu de sanció per a les mateixes prostitutes i a vostès els sembla exactament igual això. El que passa és que el PSOE està en una deriva punitivista, en una deriva reaccionària d'un determinat sector del feminisme
I per això vostè diu que les nostres propostes desnaturalitzen la seva proposta. Per què desnaturalitza la seva proposta derogar la llei Mordassa? Desnaturalitza la seva proposta derogar la llei d'estrangeria? Desnaturalitza la seva proposta regular les persones que estan en situació irregular en aquest país? Desnaturalitza la seva proposta aprovar una renda bàsica universal? Desnaturalitza la seva proposta aprovar un pacte d'estat per la igualtat de gènere o un pacte d'estat per l'educació i la salut sexual? Desnaturalitza la seva proposta aprovar una llei integral contra el tràfic d'éssers humans? Com he dit, el PSOE no és abolicionista, és prohibicionista. Aleshores, siguen honestos, que vostès volen sentir-se que són els més feministes del món simplement prohibint la prostitució i no atacant eixes causes materials i socials que són les que permeten o són les que fan que la prostitució afecte en gran mesura, en moltíssima mesura les dones. Nosaltres som abolicionistes de la prostitució i precisament per això hem proposat aquesta esmena. Però vostès no volen. Nosaltres el que no podem fer, com ha dit la companya de Podemos, és donar suport a un plantejament absolutament punitivista que no resol el problema i que no dona opcions ni alternatives a les dones que estan patint. Vostès volen condemnar aquestes dones. Volen condemnar als proxenetes i volen condemnar als clients o a les persones que acceden a aquests serveis, però també volen condemnar a les prostitutes perquè no s'estan donant opcions, no les donen alternatives. I nosaltres el que hem fet de bona gana ha sigut proposar propostes, mesures per ajudar a aquestes dones a que tinguin alternatives i vostès no volen. Primer de tot, recordar que aquest municipi ja se va declarar abolicionista en 2019, quan vam presentar nosaltres una moció. Per tant, el municipi ja era abolicionista i ja estava declarat abolicionista. El que s'ha presentat, en tot cas, seria una ratificació, un record d'aquella proposta que se va votar. Vostès saben perfectament que nosaltres tenim motius per a votar en contra del que vostès han proposat així, entre altres coses perquè el seu plantejament punitivista ja ha tingut vots en contra en el Congrés i per tant no entenc molt bé perquè no entenen el que estem votant així. De fet, com he dit abans, aquesta moció abolicionista se va escriure i se va assignar per els partits del govern del Botànic i se va portar així en format moció i se va votar a favor. Per tant, efectivament, nosaltres ens hem posicionat ja. Els que han canviat el seu posicionament són vostès, com he dit abans, que han passat de ser abolicionistes a ser prohibicionistes en una deriva absolutament punitivista. Vostès volen sumar-se al carro, és la seva decisió, però expliquen per què volen prendre aquesta decisió. Però nosaltres no hem d'explicar per què, perquè nosaltres estem per totes les coses que he comentat abans, per donar opcions i alternatives a les dones que ara estan en situació de trata, en situació de prostitució, que estan exercint la prostitució. Vostès pensen que tot això no va con esta moció. Que a mi me sorprèn profundament. Pensen vostès que derogar la llei d'estrangeria no té a veure en aquesta moció. O sigui, que les dones que estan en situació de prostitució, que estan exercint la prostitució, que la llei d'estrangeria no els afecta per a res. Pensen que tindre una renda bàsica universal tampoc els afectaria a elles. Pensen que existisca un cos especial per a la persecució i lluita policial de les màfies i el proxenetisme tampoc va en tot això. És que no han acceptat ni una de les propostes. I li recorde, aquestes propostes en València se van presentar i se va arribar a un consens. I són vostès els que no han volgut acceptar aquest consens. Per tant, nosaltres no podem votar a favor
amb el seu tarannà i amb el seu plantejament absolutament punitivista.